Els millors problemes matemàtics són trobar el perímetre del goig, buscar la superfície de la llibertat, esbrinar el volum de la felicitat. L'única arma que podem acceptar és la pistola d'aigua, i amb certes reserves. Els caps de certes persones haurien de ser com les bombetes, que quan no funcionen es descargolen i es canvien per altres de noves. Cada dia hi ha més necessitat d'aquestes professions. Enterraguerres, sembrador d'il·lusions, jardiner de llibertat, fabricant de somriures, venedora de petons, pescador de somnis, bufamíssils, arquitecte de pau, eixuga llàgrimes, filadora de paciència, conductora d'esperances, escriptora d'ideals, dibuixant d'idees, llevapenes, escombra pors, bugader de mars, mestre de riures, aixafa tristeses, menja rutines, desintegrador de mentides. Diuen que hi havia una vegada que volia multiplicar-se i només ho aconseguí escapant del conte. Hi havia una vegada la frase "hi havia una vegada" que de ser contada tantes vegades es va tornar realitat.